Senyories, en la meva primera intervenció en aquest nou període de sessions volia presentar-me avui com un d'aquest 48% dels valencians que són roïns, irresponsables i o ignorants. Jo ho dic atenent a la definició que ens va fer ahir el president de la Generalitat quan va dir que el PP havia sapigut sumar a tots els que eren bons, responsables i intel·ligents. Simplement vull fer una reflexió. Humil representant d'un partit polític roïn, irresponsable i o ignorant, que té més de 300 càrrecs públics i cap d'ell en aquest moment imputat. No sé si aquells que són bons, responsables i intel·ligents podran dir exactament el mateix. I feta aquesta introducció, que me pareix lamentable sobre aquelles paraules que va dir una persona que hauria de parlar sempre com a president de tots els valencians i no únicament com a president d'un partit, parlem de la llei de dependència, que és allò que havíem presentat. Senyores, abans he sentit que alguns aconsellava el senyor Torres de què havia de preocupar-se ell. Jo, com també tenia que parlar ara, m'he sentit identificat. De què tinc que preocupar-me? De què haurien de preocupar-se els membres del govern? Haurien de preocupar-se de que la Plataforma per la Dependència estan demanant en part al defensor del poble davant la indefensió, i cite literalment, davant la indefensió dels dependents a la Generalitat Valenciana, esgotades les vies en aquest tema. Haurien de preocupar-se de que Abausa estigui batent el seu propi rècord, quan deien que la valoració es tardava 18 mesos, en aquest moment, segons ells mateixos estan denunciant, estem en 2 anys. De preocupar-se o haurien de preocupar-se del compliment dels terminis en el procés de reconeixement del dret i les prestacions econòmiques. Haurien vostès de preocupar-se de l'eliminació del sistema del silenci negatiu, i convertir-lo en silenci positiu, que és l'habitual en l'administració, perquè els administrats no tenen la culpa de les seues lentituds, i diria més, a vegades, ineptituds. Haurien de preocupar-se de posar-se en marxa el catàleg de serveis. Haurien de preocupar-se que aquesta ajuda domiciliària funcionés exactament a la dotació econòmica i no es costés als usuaris ni un cèntim. I això ho podien fer molt fàcilment utilitzant els serveis d'ajuda domiciliària que ja disposen els ajuntaments, demanda que estan fent a tots els afectats. Per tant, tota la resta, senyories, tota la resta que parlem, quan defenen la seva actuació al respecte, me pareix simplement teatre, manipulació de cara a fora. Ahir ens diuen que havien de sentir orgull, que se sentien orgullosos de ser valencians. Haurien de sentir-se orgullosos de defendre tots els valencians i les valencianes. Tots els dependents també ho són, i no per una pugna política entre un partit que mana en la Generalitat i un altre que mana en Madrid, deixar-los desatesos, que és el que estan fent vostès. Per tant, només hi ha en aquest moment una llum d'esperança, i voldria dir-ho així. Tenim nova consellera i, per tant, espere que els models antics canvien i que tot això se convertisca en positiu. I això és el que podem esperar en aquest moment, i ho esperem que així fora, i seria una gran satisfacció, li ho asseguro, per a la persona i per al partit al qual representa, per al grup que representen aquestes Corts. Dit això, se podria començar a demostrar en la celeritat a l'hora de pagar, perquè una forma de controlar les residències, aquelles que no són realment del sistema que vostès volen, que són d'associacions diverses, retardant les subvencions, és una forma d'obligar-les a tancar perquè no tenen mitjans econòmics i estan ofegant-se, i això ho saben vostès molt bé. Mire, hi havia altres temes que veurem ràpidament. Jo us invito a fer una reflexió. Vostès han disminuït en aquest moment les aportacions que tenen per a l'educació de 0 a 3 anys. Mire, vostès han passat de 295 a 228 euros, els de 0 a 1, vaig abreviat. La mitja, comptant tots per igual, que vostès tenen per alumne, la mitja de totes les categories seria de 198 euros. Vostès diuen que tenen 5.234 alumnes més. Això ens porta una quantitat que seria aproximadament, perquè no és exacte, però 1.039.821 euros. Senyories, vostès han desestimat este matí un estalvi de 25 milions en càrrec als sous als curris, als públics, als càrrecs públics, incloent-nos nosaltres. Doncs mire, parlant d'orgull, em sentiria enormement orgullós que en aquesta renúncia del meu 20% se pogueren pagar les quantitats, com a mínim, que vostès havien ficat inicialment per a subvencionar a tots els xiquets de 0 a 3 anys.
I això és 1 milió dels 25 que podríem estalviar. Sí que ens sentiríem orgullosos, senyories, moltíssim orgullosos de la nostra renúncia a tot allò que es podria fer i que no es farà perquè vostès no volen. Vostès que governen han dit que no volen ix estalvi, volen altres estalvis, però ix no, ix és el que ens toca a nosaltres. Gràcies, presidenta.